Quan va ser 40 minuts de les 11 del matí, donen la benvinguda a Vicent Baidal, però ja ha sigut protagonista a esta taula. Ha utilitzat les xifres que ell va donar sobre la població de la Unió Europea i la població d'Àfrica a la tertúlia de la televisió de la setmana passada, el nostre tertulià Xavier Aliaga, però ara vens a parlar-nos d'història. Sí, bon dia. Avui parlarem d'història. Ja li acabo de donar a Xavi, que ens hem creuat així, les gràcies per la cita, perquè venia en cotxe i venia sentint-vos. És que era un exemple i uns nombres, la veritat, que molt il·lustratius al respecte del que estàvem tractant, i aquests números jo crec que no deixen lloc a dubte. Però avui estem a final de mes, és l'últim dilluns del mes de juliol, i els vas comprometre amb nosaltres a que l'última secció de cada mes respondries les preguntes que ens han fet els oients per correu electrònic, Facebook, Twitter, Instagram, per WhatsApp, per totes les vies, Sí, al llarg de les darreres setmanes ens han anat arribant preguntes, suggerències i qüestions, i avui en resoldrem algunes. Quin tipus de preguntes ens han fet a plegar els oients? A grans trets les podem classificar en dos grups. Les que suggereixen algun tema per a dedicar un programa sencer, més amplis, i les que, en canvi, demanen qüestions més concretes o de cert detall. I per als programes sencers, quins grans temes generals volen conèixer? Doncs, per exemple, per Instagram, l'usuari anomenat The Ori of the Afro ens demana que parlem de les terres valencianes en època de l'Àndalus, així en general. O Pasqual Cecilia ens diu que expliquem el període de la Guerra Civil Espanyola. Ja, són temes molt grans, molt amplis. Sí, però algun dia sí que potser podem seleccionar alguna qüestió més concreta d'aixòs temes i dedicar-los una secció, igual que farem amb les propostes que ens ha fet per correu electrònic Roderic Ortiz. I què vol Roderic? Què vol saber exactament? Vol que parlem de dos temes contemporanis diferents. Per una banda, de la figura de Gaetà Ripoll, el darrer ajusticiat en la foguera per la Inquisició en una data tan tardana com 1826, i per una altra banda, del desenvolupament del carlisme valencià entre els segles XIX i XX, i Ximo Beltrán també ens demana que parlem d'això, del carlisme, i per tant, si podem, algun dia li dedicarem un programa especial. Sona molt, molt interessant. Esperarem, doncs, a aquestes seccions monogràfiques. I, mentrestant, si es pareix, avui entrem a contestar les qüestions més puntuals que també han aplegat per les diferents vies que hem comentat. Perfecte, anem allà. Per exemple, Vicent Martínez ens preguntava per Facebook que com es va donar el pas del Morvedre musulmà, del segon musulmà, al cristià. Si hi hagué alguna negociació en Jaume I o si va ser conquerida per les armes. El cas de Morvedre, que com dius és el nom de la ciutat de Sagunt en època medieval, dins del procés de conquesta de les terres musulmanes en què Jaume I va crear el regne de València en el segle XIII, és semblant en algunes coses al que va passar en altres parts del territori, però diferent també al que va passar en altres ciutats i viles. Diferent? Per exemple, en què? A què referisses? Per exemple, inicialment la presa de Morvedre va ser molt diferent a la de les dos altres grans ciutats que li quedaven al nord i al sud, és a dir, Borriana i la ciutat de València. Què va passar exactament? Doncs Borriana i València van ser conquerides a través d'un setge i els musulmans van ser immediatament expulsats del lloc, però a Morvedre, en canvi, segons indiquen alguns documents que Pierre Guixart va estudiar en el seu llibre A l'Àndalus frente a la conquista cristiana, pareix que hi hagué un pacte, una capitulació en 1238 que permetia als musulmans continuar residint dins de la ciutat, en les seues cases i en les terres que tenien entorn de Sagunt. Per tant, els musulmans s'hi van quedar. Bé, es van quedar inicialment, però només durant 10 anys, perquè en 1248, després que altres musulmans liderats per al-Azraq es revoltaren contra els cristians, Jaume I va fer un decret, va decretar solemnement a la catedral de València l'expulsió de tots els musulmans del regne. I encara que no va aconseguir tirar-los a tots de totes les comarques, sí que van ser expulsats immediatament de les grans ciutats i únicament es va permetre que es quedaren alguns reduïts grups en les anomenades moreries, que eren xicotets ravals urbans o barris tancats. És a dir, que al principi els musulmans de Sagunt sí van aconseguir quedar-se a la ciutat, però que als 10 anys va ser quasi totalment expulsats. Sí, en un principi sí que hi ha aquesta diferència respecte a Borriana o a València, però després això és el que va passar. Molt bé, perfecte. Ja sabem una miqueta més de la nostra història. Doncs, contestada aquesta qüestió, passem a un altre grup de preguntes que giren entorn d'un mateix tema, que ha sigut poc polèmic per les xarxes socials, no?, esta setmana. Sí, en les xarxes hem parlat molt de llengua, a propòsit de la secció de la setmana passada, en què vam explicar l'evolució històrica del valencià. Ja ho sabíem, que anava a provocar. Sí, era polèmic, ja ho vam dir. I, de fet, al llarg de la setmana ens han arribat noves qüestions relatives a la llengua, que crec que tens també anotades per ací. Joaquim López ens pregunta que per què concretament a Llora no s'ha parlat històricament valencià, sinó que sempre s'ha parlat castellà. Sí, això passa per la mateixa raó
que ja vaig explicar, és a dir, pels efectes de la repoblació que es va donar a partir de la conquesta cristiana contra els musulmans en el segle XIII. Fes-nos una miqueta de memòria, que és el que vas explicar concretament sobre aquesta repoblació cristiana. Doncs que en la major part del Regne de València, a partir del segle XIII, amb la conquesta de Jaume I i l'arribada de cristians del nord, es comença a parlar valencià, perquè quasi totes les zones van ser repoblades amb una majoria de catalans i una part important d'aragonesos també, que van donar forma als parlars valencians, però en determinades zones van continuar vivint els musulmans i es va continuar parlant àrab fins a la seva expulsió en 1609, i encara en altres llocs, sobretot a l'interior, hi hagué una repoblació majoritària d'aragonesos, que parlaven el que així diem castellano-aragonès, o directament de castellans, que parlaven castellà, i este és precisament el cas concret d'Aiora. O sigui, avisant que a Aiora es parla castellà perquè els seus repobladors medievals van ser castellans, no?, bàsicament. Sí, és un cas prou particular dins del regne. De fet, Aiora, com que es troba just a la frontera, estigué durant diverses dècades en disputa entre el regne de Castella i el regne de València, i finalment es va incorporar al territori valencià a començaments del segle XIV. Però llavors la repoblació d'Aiora ja s'havia fet amb castellans, castellanoparlants, que van dur la seva llengua, encara que tot això que estic dient fa únicament referència al poble d'Aiora, ja que al conjunt de la seva comarca la cosa va ser un poc diferent. Ah, sí? I què va passar a la resta de la vall d'Aiora? Doncs a la resta de pobles de la comarca, és a dir, Cofrents, Teresa, Cortes de Pallars, etc., en l'edat mitjana van continuar residint musulmans que parlaven àrab fins a la seva expulsió en 1609, i llavors, a partir del segle XVII, es va produir una altra repoblació, sobretot amb gent de la contornada, que també, com estem a la frontera, eren majoritàriament castellans i, per tant, castellanoparlants. Que variadet tot, eh? Quanta diversitat històrica i cultural tenim, eh? Sí, jo, de fet, sempre dic que els valencians tenim una història i un país molt variats i molt heterogenis. Sí, i en quin sentit? També, què referisses? En tots els àmbits en general, ja parlem de paisatge, de menjars, de músiques tradicionals, però també de llengua, no només pel que fa al valencià, amb tots els seus accents i variants, sinó també al castellà, ja que el castellà històric dels valencians és també molt divers. Ah, sí? Tenim, per exemple, el castellà d'origen aragonès, que també s'anomena xurro, i que es parla a Bunyol, Sogorb, Pademus, etc. Però tenim igualment el castellà d'influència manxega, que és el de la Plana, Utiel, Requena i el de la vall d'Aiora Cofrents, que estàvem parlant, i finalment tenim un castellà d'arrels murcianes, que és el que es parla al Baix Segura. Ja, quanta riquesa, però escolta, Vicent, també ens han preguntat per l'altra llengua dels valencians, no? Per el valencià en concret. Aitana Ferrer ens demana pel primer text escrit que hi hagi documentat en valencià. Així ja anirem encara més ràpid, perquè ja vam parlar molt del valencià en el darrer programa, però sí que m'agradaria que escoltàrem fragments de dos dels principals documents relacionats amb els orígens del valencià. Quins són aquests documents? En primer lloc, com he explicat, els valencians parlem valencià per la majoria de repobladors catalans, amb una part important també d'aragonesos, que es va donar a partir de la conquesta del segle XIII. I els primers testimonis escrits del que parlaven aquells habitants del nord de la península que van vindre són d'un segle abans aproximadament. Per exemple, tenim les homilies d'Organyà, que és un poble de l'Alt Urgell, allà en els Pirineus lleidatans, de finals del segle XII, més o menys, i que sonen com sentirem a continuació. Frares, cars, reservam la paraula de la predicació de Jesucrist en goig i retingams-la en nostre cor, que diable no la pusca agitar de nostre cor, et així farem fruit en paciència. Llavors, este és el primer document en una llengua que ja és com la nostra, de finals del segle XII al Pirineu lleidatà? Sí, al llarg de tota l'edat mitjana, la llengua d'escriptura havia sigut sempre el llatí, però a partir dels segles XII i XIII comencen a posar-se per escrit també les anomenades llengües romans, que eren l'evolució del llatí de cada lloc, i el primer document amb certa extensió i consistència que es fa en romans a terres catalanes són eixes homilies d'Organyà. I a terres valencianes, Vicent, quin és el primer document escrit en eixa llengua romans? Doncs el més conegut fins ara eren els Furs de València, que Jaume I va ordenar traduir del llatí al romans en 1261, però molt recentment, farà cosa d'un any, el professor Vicent García Edo ha descobert un text anterior de 1253 al Almassora, una població que els cristians catalans i aragonesos havien conquerit una vintena d'anys abans i s'havien instal·lat en la població. I allí hi ha un inventari de béns relatiu a la població que està escrit una part en llatí i una part en valencià, com sentirem a continuació. Invenimus quatuor taules de menjar. Item, dues pasteres e un sedàs. E una arca que està en la cambra. Item, 4 escuts e una ballesta e 2 peus. E una cadena a 3 collars, e 2 calderes, una gran e altra cuminal.
uns camastres e dues lloses, uns ferres de foc, una cobertora de ferre, i tem 3 tovalles i 2 tovallons. O sigui, aquest és el document en valencià més antic que coneixem, l'any 1253. De moment sí. Sí. Almassora poden dir que tenen l'honor de posseir un document relatiu a Almassora, el document en valencià més antic que s'ha trobat, de mitjan segle XIII, i aprofita també per a dir que la lectura d'estos dos documents ens l'ha fet el professor de Filologia de la Universitat d'Alacant, Héctor Cámara, que és d'Elx i és expert en literatura medieval. Molt bé, m'ha anat de nord a sud, vaja. Però passem també a altres temes que encara ens falten, no? Moltes preguntes per contestar, Vicent. Sí, encara teníem inclús més de l'edat mitjana. Per exemple, Carlos Navarro, que ens demana per les herències valencianes. No sabem si en relació amb l'edat mitjana. I José Chamorro, que ens pregunta com va néixer l'Orde de Montesa. Pel que fa a les herències, és veritat que la pregunta és molt general, però sí que s'ha de dir que els valencians entre els segles XIII i XVIII tenien unes maneres particulars de fer testaments i herències que eren les que estaven regulades en els furs de València. Ara no entraré en elles en concret, però sí que potser algun dia podem parlar d'aquest dret foral, que encara avui en dia cueja, perquè és el fonament de la potestat de legislar sobre dret civil que molts juristes i sectors socials valencians demanen a l'Estat en l'actualitat de manera infructuosa de moment. Sí que és cert. Estarà molt bé que algun dia ens parles d'això i entres un poc més en la qüestió. Però i de l'ordre de Montesa, què ens pots contar? Sobre Montesa, que era un orde de monjos i cavallers dedicats a la Guerra Santa contra els infidels, també hem de dedicar algun dia una secció perquè durant molts segles va ser una de les principals institucions polítiques, socials i econòmiques dels valencians i hi ha moltíssima tela que tallar al voltant de la seva història. Però i l'oient ens preguntava directament per la seva formació, no? Per com va néixer. Sí, aquest és un dels punts claus de la seva importància i que també li dona una certa aura de morbo, perquè l'Orde de Montesa es va fundar a començaments del segle XIV arran de la persecució dels cavallers templers i la desaparició de l'Orde del Temple. I com va ser això? El que va passar és que quan el papa i els monarques van posar fi a l'Orde del Temple, van confiscar les seues possessions, que n'eren moltes, i de vegades les van cedir a altres ordes militars, com el de Sant Joan de l'Hospital, els hospitalers, però a València el rei Jaume II va optar per una solució diferent, que va ser la de fusionar els antics dominis del Temple amb els de l'Hospital i crear un nou orde, que era exclusivament valencià, i que va ser anomenat Santa Maria de Montesa perquè tenia la seu principal a la vila de Montesa. I dius, Vicent, que va ser molt poderosa? Moltíssim. Bàsicament perquè era la principal posseïdora de terres del regne, només per darrere del rei, amb senyorius des de Vinaròs fins a Perputxent, passant per Onda o Sueca, per exemple, i sobretot els seus dominis es concentraven al nord valencià i, per exemple, les comarques del Maestrat reben aquest nom, el Maestrat, perquè pertanyien al mestre de Montesa, que, per tant, tenia una enorme extensió de territori que pertanyia directament a l'orde. Caram, ja ens parlaràs també un altre dia més extensament de Santa Maria de Montesa, però tenim més preguntes, com la que ens ha fet per Facebook també José Sánchez. Vol saber què va passar amb l'alta societat valenciana després de la Guerra de Successió i del decret de nova planta de 1707. Sí, ja vam explicar que una part dels valencians hagué d'exiliar-se perquè van donar suport a l'arxiduc Carles d'Àustria i van perdre la guerra, i entre ells hi havia gent molt important, l'arquebisbe de València, el rector de la Universitat de València, el marquès de Guadalest, però la veritat és que la major part de les elites valencianes havia donat suport al vencedor en la guerra, Felip V de Borbó, i en posterioritat es van quedar dins del Regne de València. I què va passar amb ells? Per aquest suport que li van donar, van obtindre molts beneficis per haver guanyat la guerra? En realitat, paradoxalment, també van eixir perdent, perquè el que menys esperaven és que Felip V abolira totes les institucions de poder que ells mateixos controlaven gràcies als furs de València. Concords, Generalitat, Consells Municipals, etc. No s'ho esperaven, no? També ens ho vas comentar l'altre dia. Aleshores, diguem que en certa manera també van ser vençuts? Totalment, perquè Felip V no només va eliminar les institucions d'autogovern, sinó que, a més, va implantar una administració molt militaritzada en què manaven els capitans generals, intendents, funcionaris de capa i espasa, i la gran majoria d'estos nous càrrecs eren directament forasters, era gent que procedia sobretot de Castella. O sigui que per als partidaris de Felip V va ser quasi pitjor el remei que la malaltia, no?, que se sol dir. Diguem que sí, perquè, de fet, després de la promulgació del decret de nova planta i al llarg del segle XVIII, una part d'aquestes elits, que havien sigut proborbòniques, van fer diversos memorials queixant-se de la nova situació per haver perdut tot aquell poder. Per exemple, un d'aixòs memorials deia clarament el que sentirem a continuació. ¿Dónde está aquel gran beneficio que se supone que sigue a los valencianos del decreto de 1707 para poder obtener algún poder en Castilla, si ni siquiera logran ya el que tenían en Valencia, estando aquí todo el gobierno en poder de los castellanos?
Vaja, que les elits valencianes es van sentir totalment decebudes amb el resultat de la Guerra de Successió. I tant. Evidentment van continuar tenint poder econòmic i Sí. social, però van perdre moltíssim poder polític i d'alguna manera la situació de menysteniment dels valencians dins del conjunt d'Espanya és encara 300 anys després una de les conseqüències d'aquella guerra que ho va capgirar tot. Mira, això també ens ho hauràs d'explicar, jo crec que a més detall un altre dia, Vicent, però anem amb la darrera de les preguntes que tenim per avui, que m'ha fet especialment gràcia, perquè l'usuari d'Instagram, Gato Naranja, ens ha preguntat per l'arribada del gotejat, el que en castellà en diuen gotelé a Espanya. Jo pensava que era una broma, però que ens has dit que no, que tu dius que el gotelé té una història que s'ha de contar. Sí, jo sempre dic que tot té una història, ja sigui un municipi, una societat, un monument, un equip de futbol, un electrodomèstic o una tècnica pictòrica, com el gotejat, el gotelé, i aquesta història, a més, explica coses, i de fet els historiadors ens dediquem a això, a conèixer la història de les coses Sí. i a tractar d'esbrinar quines implicacions socials ha tingut aquesta història. Però que és que el gotejat té implicacions socials? En té. Sí? Per exemple, explica l'enorme creixement de les ciutats europees en els anys 60, 70 i 80. Però que té una cosa a veure amb l'altra. Doncs el gotejat, el gotelé, que és una paraula que prové del francès gotelet, que vol dir goteta, va començar a utilitzar-se aproximadament en els anys 60, Sí. quan s'estaven construint de manera molt ràpida i molt barata moltíssimes cases per tot arreu. I això per què? Perquè el gotejat, tot i que estèticament igual no siga massa bonic, no ens agrada molt, Amb un respecte als amants del gotejat, També que també igual n'hi hi ha. haurà algun follower, no? però sí que té una gran virtut i és que amaga les imperfeccions de les parets. mira. Tu pots enlluir ràpidament una paret i damunt tirar-li el gotelé, que també és molt ràpid de fer, i així no veus si hi ha forats, clavills, irregularitats o altres imperfeccions en Mira, la o sigui paret. que el gotejat naix precisament en aquest moment de construcció molt ràpida i molt abundant de pisos en les ciutats, no? Clar. Sí, i per això, com deia, el gotejat també té una història i també explica coses com, per exemple, el boom demogràfic i l'èxode rural del tercer quart del segle XX. El que no sé si tindrà explicació és perquè després en l'altre immobiliari, el que tenim més recent, no s'ha tornat a posar de moda, perquè moltes de les parets tampoc estaven... Perquè les tècniques ja tot. havien avançat i ja no es feia tan malament. I sobretot tenia un rerefons, això. Molt bé. Vicent, que interessant, però per avui ho deixem així, perquè se'ns acaba ja el temps. Es queden moltes preguntes en el calaix que intentarem anar contestant en el pròxim consultori, en les pròximes seccions. Moltíssimes gràcies, com sempre, per fer-nos d'historiador de guàrdia. Vinga. Moltíssimes gràcies i també als oients per les seues preguntes que continuarem contestant quan puguem. Adéu. Escolta.